Després de Peñafiel, visitarem Valladolid, que en els anys 1601 a 1606 va ser capital i cort d'Espanya. Reconquerit l'altiplà castellà, el rei Alfons VI va encarregar a Pere Ansúrez i a la seva esposa Doña Elo la repoblació de la comarca de Valladolid, i ho van fer portant gent dels comtats de Cerdanya i de Carrión. Ens disposem a entrar a l'església monestir de Sant Benet, que es va començar a construir a l'any 1499 sota el mecenatge del senyor Antonio Valdivieso, bisbe de León i president de la Real Cancelleria de Valladolid. El convent va ser cedit a l'ordre benedictina, rebent aquesta ordre importants donacions de nobles i eclesiàstics, convertint el monestir de Sant Benet en un dels centres principals del poder de l'Església a Valladolid, passant a ser el cap de la congregació a Espanya i arribant a dependre d'ella més de 90 abadies i priorats. A partir d'aquesta data s'inicia el creixement de Valladolid, dotant-se d'importants institucions, i a mitjans del segle XVIII s'inicia un període de decadència que només se salvarà amb l'arribada del ferrocarril al segle XIX i amb la industrialització de la ciutat ja al segle XX. Església de Santa Maria l'Antiga. Sota el patrocini del senyor i governador comte Pedro Ansúrez, l'any 1095 es construeix aquesta església que destaca per la seva bellesa i elegància, que constitueix un dels símbols de Valladolid. Ara ens disposem a entrar a la catedral de Nostra Senyora de l'Ascensió, construïda al segle XVI i que és coneguda com la inacabada, a causa de que la seva construcció mai es va veure finalitzada. El 1595, el papa Clement VII, a petició de Felip II, nomena Valladolid diòcesi i converteix així la seva col·legiata en catedral. Tomba de la família Venero Leiva. Palau de la Santa Creu. El 29 de maig de 1479 va ser expedida una butlla del papa Six IV que autoritzava la fundació d'un col·legi major i que el cardenal Pedro González de Mendoza va decidir d'establir a Valladolid. I l'arquitecte Lorenzo Vázquez de Segovia el culmina el 1491 amb una portada principal a l'estil italià, en la qual figura el cardenal agenollat davant de Santa Helena, primera en trobar la Santa Creu. Església de Maria Magdalena. L'origen d'aquesta església va ser una petita ermita del segle XII que es va erigir sobre una de les portes de l'antiga muralla de Valladolid. L'edifici actual es va construir a partir de l'any 1566, gràcies a la magnificència del senyor Pedro de la Gasca, adquirint ell mateix el patronat de la mateixa, per utilitzar-la com a panteó funerari pel seu enterrament i perquè pregonés la seva grandesa. Ara anem camí de la plaça Major, que està presidida pel monument al repoblador de la ciutat, el comte Ansúrez. La plaça Major constitueix el principal espai de trobada dels vallisoletans. Palau dels Pimentel. En aquest palau, el 21 de maig de 1527, hi va néixer Felip II, i la llegenda explica que per una de les finestres, de la qual penja una cadena, va ser tret perquè fos batejat a l'església de Sant Pau, ja que de sortir per la porta principal hauria d'haver estat batejat en la església de Sant Martí, que era la parròquia de Palau. Església de Sant Pau. Estem davant d'un dels edificis més representatius i emblemàtics de la ciutat de Valladolid.
que no és altra que l'església de Sant Pau, una meravella arquitectònica. Entre les parets de l'església de Sant Pau van ser batejats Felip II i Felip IV, i fins i tot va ser visitada per Napoleó. La façana de l'església de Sant Pau ha estat batejada com el retaule de pedra a l'aire lliure. El seu fi era la d'atraure feligresos perquè entressin a resar al temple. És de suposar que ho devien d'aconseguir, perquè aquesta façana et deixa sense alè. El Col·legi de Sant Gregori de Valladolid és la seu principal del Museu Nacional d'Escultura. És un dels millors exemples de l'arquitectura del període dels Reis Catòlics. En particular, el seu pati i la seva portada són cèlebres per la seva refinada ornamentació, les elegants proporcions i una ostensible simbologia del poder. Des de la seva fundació, el col·legi es va convertir en focus d'influència de l'edat moderna, i on en els anys 1550 i 1551 va tenir lloc la coneguda controvèrsia de Valladolid, en què Fra Bartolomé de les Cases va defensar el dret dels pobles indígenes d'Amèrica, en contra de don Juan Ginés de Sepúlveda, partidari del dret al domini dels conqueridors sobre els indígenes, els quals considerava éssers inferiors. Cristòfol Colón va morir a Valladolid el maig de 1506 i va ser enterrat a l'església ja desapareguda de Sant Francesc. Posem fi a la visita a Valladolid i demà, de camí a Salamanca, pararem a Mojados per passar el dia i descansar. Ja estem a Mojados, poble situat antigament en terra d'entre pinedes. La població de Mojados sorgeix a l'edat mitjana com a assentament per defensar el pas estratègic del riu Cega. Des del segle XII va pertànyer a l'arquebisbat de Segòvia, que va edificar aquí un palau per descans del bisbe de la diòcesi. És per això que en aquesta època Mojados era coneguda amb el sobrenom de l'esbarjo dels bisbes. El palau arquebisbal va donar xopluc, entre altres personalitats, a un futur papa, Adrià VI, qui en 1517 va rebre a Carles I i els seus germans dies abans de ser proclamat rei a Valladolid. Aquí a Mojados posem fi a la segona part de 4 del nostre viatge per Castella i Lleó.